Volem política objectiva. Aquí hi ha una cosa clara, que n'hi ha que han remat cap a casa seva i en cap moment han tingut en compte els acords que s'establiren en aquest acte. És de vergonya i nosaltres no passarem per aquí, ni molt manco. Senyora Elvira Badia, sap vostè el que no hauria de ser del segle XXI? La prepotència, la imposició, els menyspreu cap a l'opinió i dret dels ciutadans. No fa falta que li diguem a quina època de la història recent d'Espanya pertany aquest tipus d'actuació. Aquesta política de tot pel poble, però sense el poble, que vostès apliquen, fa ja anys que hauria d'haver caducat. No es pot construir el segle XXI seguint aquest model. Senyora regidora d'Educació Joana Medina i autoritats locals que la recolzen, no permetrem que posi en boca nostra paraules que només ha dit vostè. Mai hem dit que l'educació que es dona a les marjades sigui millor que qualsevol altre centre. No és ni millor ni pitjor, és diferent i per això l'hem escollida. I vostè ara ens vol negar aquest dret. No entenem res. Per això ens demanam. És objectiva la seva política. Hi ha interessos creats. Hi ha res que el poble de Sóller hagi de saber. Senyora Joana Medina, he llegit les seves declaracions que ha fet damunt premsa. Curiosament, encara no ha volgut parlar amb nosaltres. I del que diu hem entès el següent, que ara resulta que és de valents i progressistes tancar escoles petites. Ara resulta que donar-nos suport és fer demagògia. Ara resulta que vostè defensa el que li diu la conselleria i no el que li demana el poble de Sóller, que és el qui representa. No recordi, no oblidi que són nosaltres, el poble de Sóller, els qui l'han posada aquí. I la falta de transparència, els enganys, la prepotència, el menyspreu, la imposició, la intolerància, són aquests els valors que voleu ensenyar a les nostres filles i fills. Per ells volem el respecte, el diàleg, la sinceritat, la cooperació i el treball en equip. Valors que vostès sembla que no tenen. Però nosaltres hem trobat una escola com ses marjades. Aquests valors els hi hem trobat. Que eren pocs i que la nostra opinió no calia ser escoltada. Molt bé, i no vos heu equivocat. Tenim moltes coses a dir, però, senyora Joana Medina, escolti bé perquè no vos heu d'empuar. Volem aquesta escola, la volem oberta per tot el poble, pels nostres fills i pels futurs ciutadans i ciutadanes de Sóller. Volem defensar el dret de les mares i pares del poble de Sóller de poder escollir l'educació més apropiada pels nostres fills. Es Puig, sí!
El Fossaret? Sí! Pere Cerdà? Sí! El Convent? Sí! La Caritat? Sí! I les Marjades? També! Volem l'opció d'una escola unitari, nens i nines de diferents edats que comparteixen l'aprenentatge, els valors i vivències. Una opció reconeguda, valorada i potenciada a nivell europeu. Volem una escola petita i familiar, que ofereixi una atenció personalitzada i integradora, on els infants siguin actors i no espectadors en el procés d'aprenentatge. Volem reivindicar que les noves i modernes infraestructures no equivalen a millor qualitat d'aprenentatge i benestar general per a l'infant. Volem disposar d'un entorn natural per a l'educació dels nostres fills dins el poble de Sóller. Volem potenciar el nostre patrimoni educatiu, cultural, social, arquitectònic i històric. Tots sabem que a Sóller, quan un edifici s'abandona, què passa? Que queden ruïnes! I a ser marjades no consentirem de cap de les maneres que quedin ruïnes. Volen salvaguardar l'herència històrica d'una escola de barri que ha perdurat més de 80 anys. Volem poder compartir aquest espai amb totes les associacions i persones que necessiten un lloc per desenvolupar les tasques socials i culturals. Volem que reconeguin i valorin les 2.000 firmes en 4 dissabtes. Aquesta xifra representativa està a tenir en compte per part de les autoritats, cosa que fins ara les han ignorades. Volen que es compleixin els acords adoptats i firmats al Consell Escolar Municipal per part de les autoritats autonòmiques i locals, que varen dir: es farà una sola línia d'educació infantil al Puig. Això no implicarà el tancament d'escoles petites, al contrari, s'han de mantenir. Es faran obres a les marjades. L'escola de les marjades s'ha de dignificar. Què vos penseu? Què vos penseu, autoritats, que no tenim veu i vot i doneu ben errats? Els seus arguments, com ara el cost de les marjades, la normativa vigent d'infraestructura, el model educatiu, són simples excuses per justificar el que té difícil justificació, que una important inversió acabi empobrint l'oferta educativa de la nostra vall. L'escola de les marjades va bé, està més viva que mai i no passarem per cap embut. Les marjades és la nostra opció, la que com a mares i pares hem escollit. I ningú ha de poder ni voler llevar-nos aquest dret. I aquí estarem fins que se'ns doni una resposta positiva. I només hi ha una resposta positiva: la continuïtat de les marjades. A la reunió que varen fer l'Ajuntament, mos varen dir: no passeu pena, vos tornarem a cridar per fer una reunió que hem d'arribar a un acord. Sabeu rar, vosaltres? Nosaltres tampoc. Així que a veure més si mos